Jordi Castellana, regidor d'Esquerra adscrit a Sants Montjuïc. Portes també temes de comerç, d'economia a nivell de ciutat i ara precisament a Esquerra esteu preparant una jornada molt interessant sobre el tema dels apeus. Explica'ns una mica què és el que podrem assistir, no? Què és el que hi haurà. Bé, organitzem aquesta jornada el proper 18 de setembre, que la farem per streaming, a causa de la situació de pandèmia, sobre els apeus, que és una qüestió que ens sembla molt important pel futur del comerç. El gener passat es va aprovar la llei dels apeus, que són les àrees de promoció econòmica urbana, que el que han de permetre és facilitar que les entitats comercials i que les agrupacions de comerços puguin executar projectes de dinamització comercial molt més potents als barris i a les ciutats del nostre país, i muntem aquesta jornada primer com que és una eina molt nova, tot just la llei aprovada el passat mes de gener, per conèixer-la més profundament, i també per en aquells casos en què s'està començant a treballar i s'està començant a veure quines coses positives i quins petits entrebancs potser ens podem trobar a l'hora d'aplicar-la, també poder compartir experiències amb, per exemple, la gent de Pimec Comerç, també amb la Fundació Barcelona Comerç, també amb experiències dels exemples del municipi de Figueres i Vilanova i la Geltrú, amb la seva alcaldessa i la seva regidora d'empresa respectivament, tota la feina que s'està fent en aquest àmbit. És una jornada convocada, com dèiem, per Esquerra Republicana i no per una administració. Això ho feu per què? Per compromís? Perquè teniu ara mateix l'àrea de comerç que és vostra precisament en el govern de la Generalitat i toqueu un tema que és més propi, que el coneixeu bé, perquè teniu també càrrecs electes, com deies, però també hi participarà gent que no és pròpiament del partit, sinó que és del món associatiu. Com és aquest vincle, aquest interès, per què? Nosaltres portem el programa electoral des de, crec que l'any 2010, les eleccions del Parlament del 2010, potser abans fins i tot els apeus com una eina interessant de desenvolupament del comerç i de millora del comerç, de millora de la implantació del comerç a les ciutats del nostre país, i per això creiem que ho hem de fer des d'una visió en què, a part d'experiències municipals o experiències de persones del govern de la Generalitat, en aquest cas d'Esquerra Republicana, que poden aportar-se experiència, també és molt important entendre que aquesta eina el que exigeix és un diàleg i una col·laboració entre l'administració local i les entitats comercials, i per tant aquí és essencial que hi participin les entitats, també aportant primer la seva expertesa i segon també perquè aquesta eina està pensada, com deia abans, amb aquest diàleg i amb aquesta concertació entre agents públics i agents privats. La vostra experiència dels llocs ja on s'està portant a terme és positiva? Dius que hi ha encara serrells per acabar de corregir? Bé, experiència com a experiència aplicada encara no en tenim cap. És cert que, per exemple, en el cas de Barcelona hi ha un parell de proves pilot al Born i a l'eix de Sant Andreu, en què es van treballar els projectes estratègics dels apeus, i ara el que hi ha moltes ganes per part de les entitats és de treballar aquests projectes estratègics per veure cap on han d'anar aquests apeus, per què han de servir aquests apeus, i també paral·lelament des de la Generalitat ja fa uns mesos que es va obrir l'oficina de suport als apeus i a part una línia de subvencions també per ajudar a que aquests plans estratègics siguin al màxim realistes però també al màxim potents possibles i per tant siguin al màxim aplicables. Arreu de Catalunya també hi ha poblacions que han mostrat el seu interès per anar-los aplicant. No sé si és molt diferent també, suposo, la realitat barcelonina. Creus que serà més fàcil en segons quins llocs que fer-ho a una ciutat tan vertebrada també, on hi ha tants eixos comercials històrics com la nostra? Bé, jo crec que serà fàcil d'aplicar en tots aquells llocs en què hi hagi una entitat comercial potent. Segurament en municipis mitjans o grans en què potser hi ha una entitat comercial de referència a la població, aquest serà l'eix sobre el qual es pot vertebrar l'apeu i es pot també veure quins objectius ha de tenir aquest apeu respecte a la dinamització comercial. A la ciutat de Barcelona és cert que s'haurà de treballar molt més barri a barri i territori a territori amb totes les entitats comercials. Ara, aquí tenim dues grans sorts, que és primer que tenim moltes entitats comercials arreu del territori, per tant, pràcticament tot el territori de Barcelona el tenim cobert amb entitats comercials, i en segon lloc que tenim les grans entitats de ciutat, la Fundació Barcelona Comerç i Barcelona Oberta, que agrupen la majoria d'aquestes entitats i que per tant també poden fàcilment
compartir sinergies i compartir experiències per millorar i per accelerar al màxim aquest procés d'implantació dels apeus. És una jornada que fareu oberta per tothom a través de streaming. Com seran les possibilitats de veure o de connectar-s'hi? Sí, podrà connectar a tothom. L'únic que demanem és que envieu un correu a comerc, perquè a la set encara no es pot, a comercturisme@esquerra.cat, enviar un correu en aquesta adreça i allà us podreu apuntar i us facilitarem el link per poder-vos connectar a la jornada. A nivell econòmic, no volia deixar passar de preguntar-te el tema de les jornades, no? El famós aeroport, que tots els actors econòmics de la ciutat ja han dit la seva, i la veritat és que estan bastant desconcertats d'aquesta divisió, tant el govern de l'estat espanyol com el govern de la ciutat, que són els mateixos, com també el govern de la Generalitat. Sembla que això anirà per llarg. Segurament, i aquí el que em sembla a mi que és més desconcertant és que si una administració vol fer una inversió de 1.700 euros, de 1.700 milions d'euros, de 1.700 euros seria una altra cosa, però de 1.700 milions d'euros a l'aeroport del Prat, o en aquest cas en un territori com Catalunya o l'àrea metropolitana, és molt estrany que la primera que se li demanen uns requisits ambientals que són, em sembla, bastant de sentit comú, en lloc d'intentar treballar una alternativa en què s'ajudi també a vertebrar un sistema aeroportuari de país o també es tinguin en compte altres modes de transport com el tren o altres opcions a treballar, senzillament digui que si no s'implanta exactament el projecte que ha dit, doncs em sembla que això sembla més a un xantatge o lo tomas o lo dejas, parlant en plata i per entendre'ns, que no pas una voluntat real d'inversió al territori que és necessari i que, per tant, des d'aquí la seguim reclamant. A l'Ajuntament hi és i s'hi trobarà aquest consens? Perquè l'alcaldessa també pensa, com pensa, òbviament, la meitat del govern espanyol, que no és el que pensa l'altra meitat. Això esperem. Nosaltres, de fet, hem demanat la compareixença a la comissió, demanarem demà, de fet, formalment, la compareixença a la comissió d'Economia del màxim responsable d'Economia de la ciutat, per tant el tinent d'alcaldia Jaume Collboni, perquè volem aclarir també aquesta situació. És cert que a tots els nivells hi ha posicions diferents, hi ha debats molt potents i molt interessants i molt profunds i que per tant també resoldre'ls amb aquest o tomas o lo dejas, que ho deia abans així més planerament, em sembla que no és la manera d'abordar-ho clarament i per tant nosaltres el que esperem és que realment hi hagi un consens de país però per tirar endavant les infraestructures d'aquest país i garantir un desenvolupament sostenible, que és el que ens exigeix la realitat, a banda que ens exigeix institucions com la Comissió Europea o les Nacions Unides. Gràcies, Jordi Castellà. Ens veiem el dia 18 en aquesta jornada d'Esquerra Republicana dedicada als apeus. Moltes gràcies a vosaltres.